Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui una cafetera molt especial, donat que tenim a tres alcaldes dels pobles, en aquest cas més representatius, de la comarca de la Safor. Tocarem, i almenys intentarem tocar els temes més importants que afecten a la comarca. Però ja sense més preàmbuls, conegam els nostres convidats, que ja sabran, ja hauran adivinat quins són. Es començant per la meva esquerra, a la dreta de les seues cases, l'alcalde de Tavernes, el nacionalista Jordi Juan Huguet, que ja passem a saludar. Bona nit, Jordi. Hola, bona nit, un plaer estar ací. El nostre company en les tasques periodístiques, Miguel Pérez, periodista. Bona nit. Bona nit, Hooper. Benvingut. Gràcies, i a debatre amb tots els alcaldes de la comarca. A l'alcalde de Gandia, el popular Arturo Torrochisbert. Bona nit, Arturo. Molt bona nit i moltes gràcies per convidar-nos. I el que ens queda, l'alcalde del Partit Socialista, en aquest cas de la població d'Oliva, Salvador Fuster. Mestre, bona nit. Què tal? Bona nit, un plaer. Bueno, pues ja tenim pràcticament tot preparat. El que sí que voldria dir és matisar un parell de cosetes, perquè voldria dir que la dinàmica del programa passa perquè tindran un parell de minuts per a exposar el tema que plantejarem tant el senyor Pérez com un servidor. Després tindran un minut, en aquest cas, de rèplica o de contrarèplica, si cal menester. I després, una coseta que sí que vull que tinguin tots absolutament clar, tots vostès, i és que des d'ací es poden garantir que no hem pactat una sola pregunta en els nostres alcaldes que estan ací presents. És a dir, van a pit descobert, cosa que parla bé i clar d'ells. I la primera pregunta és lògica i, a més, crec que inevitable. Estem parlant del pàrquing del pròxim i pràcticament nou hospital comarcal. I aquesta pregunta va per vostè, senyor Torró. Parlem d'este pàrquing perquè vostè ha dit que vol tindre contactes en els alcaldes de la comarca. Alguns ja han respirat en negatiu, altres encara estan pensant seu. I com van les negociacions? Bueno, jo penso que així hem de referir-nos primer d'on ve, en fi, d'on comença. O sigui, jo en un plenari estem allí i m'assabente de que el Bloc Nacionalista, Compromís de Gandia, vol arreplegar firmes perquè el pàrquing de l'hospital sigui gratuït. Tinc que dir que ningú pàrquing de ningú hospital públic de la Comunitat Valenciana és gratuït, ningú. I llavors li dic al senyor Facund, en concret, li dic, replegarem, aniré jo a parlar en la conselleria, per l'afinitat, evidentment, tenia que parlar a la conselleria, llavors ho aconseguim, però és que no hi ha ningú. Tots me coneixen, que jo soc prou pesat, i vaig estar parlant del conseller, vaig parlar al secretari autonòmic, vaig parlar en la direcció que hi ha territorial, i al final arribem a un acord després de moltes reunions i molt d'això, i diuen, te cedim el pàrquing a l'Ajuntament de Gandia, li cedim el pàrquing o en concessió, o bé li tornem el pàrquing perquè nosaltres li vam de lo que són els terrenos. Total, arribem a aquest acord i jo, evidentment, crida al senyor Facund, dic, Facund, no cal que replegui firmes, després de dues setmanes o tres de debat, que això el tema està resolt i el pàrquing va ser gratuït. I parlant d'ell, jo dic, ara parlarem amb els alcaldes de la comarca i per no faltar la veritat, no sé si la idea va ser d'ell o meu, crec que va ser d'ell, però dona igual. Entre els dos ho parlarem i diguem, i fem el manteniment de l'oficial pàrquing, la neteja i poc més, entre totes les poblacions de la comarca i de la vall d'Albaida. I jo comptant, agarro el testí i dic, fenomenal, farem una reunió i aixim el que aixim. O sigui, jo tinc que dir així que en l'estudi que n'hi ha fet així no arriba a 0,30 de cèntim, a 0,30 de cèntim per habitant de la comarca, amb la qual cosa no vaig veure ninguna idea d'escabellar d'arribar a això. I després, quan jo ja, i el senyor Facund ho hem parlat després i ho hem dit, eix el partit en pleno, el Bloc Nacionalista Valencià, ja en tema polític, ja en tema alcaldes, i diu que no, que ho pagui la conselleria. Però si la conselleria no ha pagat ningú pàrquing dels hospitals que n'hi ha, per què ha de fer l'excepció? Jo, la veritat, si haguera sabut que aquesta era la reacció, no sé si ho haguera plantejat com a tal. Però dona igual, lo important és que Gandia ha aconseguit que el pàrquing de l'hospital siga gratis per a tots els habitants de la comarca de la Safor i de la vall d'Albaida. I ara, jo ja ho he dit, ara no puc anar jo a la conselleria una altra vegada a dir, escolta, mira, és que no, és que tal, no,
no passa res. Si n'hi ha alcaldes que no volen participar d'aquest tema, doncs ho pagarà l'Ajuntament de Gandia, o buscarà la fórmula l'Ajuntament de Gandia mitjançant publicitats dins del pàrquing o en altres fórmules que hi ha, o incluirem el pàrquing dins de la zona de polígonos en la concessió que tenim de la neteja de carrers i polígonos, i es farà el gasto, l'assumirem des de dins d'aquesta contrata, que també estem manejant-ho, però que me pareix realment, vamos, que una cosa és que digui no, no volem, volem que el pàrquing sigui gratuït, sí, però la FE paga el pàrquing, Denia paga el pàrquing, tots paguen el pàrquing. Jo penso que este no és un tema per a fer política, és un tema seriós. Perquè en aquest cas, senyor Juan, vostè va ser un dels primers alcaldes que es va negar a contribuir al manteniment d'aquest pàrquing. Sí, en primer lloc, el que voldria dir és que quan a mi m'arriba aquesta proposta, m'arriba per la premsa. Per tant, les declaracions que jo faig és en la informació que em donen els mateixos mitjans de comunicació. No he parlat del tema en persona amb el senyor alcalde de Gandia, Arturo Torró, per tant, jo estic disposat a escoltar-lo, sentar-me a parlar, faltaria més d'alcalde. Per tant, tant les declaracions que vaig fer en el seu moment en la premsa com les declaracions que vaig a fer ara, parlo de manera general. Si estem parlant de la gratuïtat de l'aparcament del futur hospital, és l'alcalde, com a representant de Tavernes, el primer que vol que sigui gratuït. Faltaria més. Ara bé, hem de fer una reflexió més profunda, perquè els ajuntaments ja fa molts anys, fa molt de temps, que estem assumint competències que són pròpies de la conselleria. En el cas de Tavernes, a banda, la conselleria ens deu més d'un milió d'euros. Per tant, jo crec que els ajuntaments tenen unes competències molt delimitades per llei i la conselleria té les seues. Per tant, no podem ser els ajuntaments els que en tot moment estiguem finançant les despeses que li són pròpies de la conselleria, perquè es podrien posar en pla demagògic i dir quin serà el següent pas, que els ajuntaments assumisquen el cost de l'Hospital de Gandia. Per tant, és més fàcil de cara al ciutadà, com a alcalde, i més encara tenint en compte que d'ací 6 mesos hi ha eleccions, dir no hi ha ningú problema en què l'Ajuntament de Tavernes o l'Ajuntament X de la comarca assumisca el pàrquing. Però crec que hem de fer una llavor més pedagògica i explicar-li al ciutadà quines són les funcions dels ajuntaments i quines són les funcions de la conselleria. Que quede clar, la postura nostra, que sigui gratuït, però que el pague la conselleria. En el cas de la FE, jo no he anat al l'aparcament de la FE, però sí que per gràcia en algun moment he hagut d'anar a la FE Nova i allí pots aparcar perfectament, n'hi ha un ample extraordinàriament gran i no fa falta pagar. I cal recordar que la gent va a l'hospital no per gust, sinó que va per obligació. I el que s'hi ha de posar és, facilitats al ciutadà perquè vagi a l'hospital. Tampoc sóc una persona que m'agrada donar la sensació al ciutadà de que tot és gratis. Serveis públics valen uns diners. I quan tot és gratis, no poses en valor el servei que estàs prestant. Més ara, vull dir, en la situació que estan les administracions, no podem anar tirant les campanes al vol. Però clar, en el cas d'un aparcament d'un hospital, s'hauria d'intentar almenys fer una excepció, o almenys fer un front comú entre tots els alcaldes per a poder arribar a aquesta mesura. Ara, en el meu cas, en la meva postura, insistisc, és un tema de competències autonòmiques, competències municipals i qui les ha de finançar. Perquè, insistisc, els ajuntaments ja estem finançant moltíssimes de les competències de la conselleria. Moltíssimes. En aquest cas, senyor Fuster, aquest front comú és el que buscava el senyor Torró. No sé si el senyor Torró ha plegat a parlar amb tots els alcaldes, però en aquest cas, quina és la posició d'Oliva? Sí, bueno, evidentment, jo tinc que fer també meves les paraules de l'alcalde de Tavernes, perquè ja ho vaig manifestar en el seu moment que nosaltres, oficialment, com a alcalde de la ciutat d'Oliva, no tenim diguem, notícia al respecte. És a dir, oficialment ningú ens ha comunicat pues, bueno, que la situació del pàrquing o que pot haver una reunió entre alcaldes de la comarca i que, en tot cas, bueno,
estem esperant, si això es produís, per a poder-ho traslladar a la resta de corporació municipal per a veure què és el que pensen els demés companys del consistori al respecte de la proposta que es pogueren fer en un moment determinat, bé de l'Ajuntament de Gandia, a través del seu alcalde o a qui corresponga. Dit això, és cert que jo vaig emetre i tornaré a emetre una opinió molt particular, molt personal, respecte del que està plantejant-se així en aquests moments. Per tant, a mi també em sembla que, i també ho vaig manifestar també en el seu moment, que uno quan té que acudir a l'hospital, quan a un l'envien a l'hospital, no va per propi gust, és a dir, i per tant va per obligació. És cert que a ningú li agradaria veure immers en situacions no desitjables com les que estem parlant en aquests moments de tindre que anar a l'hospital i veure-nos en la situació de que els pacients, familiars o acompanyants tingueren que pagar per l'ús d'un pàrquing que entenc que deuria arreglar-se d'una altra forma mitjançant el que faci falta per a que, ja que no és competència de les administracions locals, incluïda, entenc jo, l'Ajuntament de Gandia, perquè la infraestructura és competència única i exclusivament de la Generalitat Valenciana, pues intentar buscar un mecanisme per a que aquest pàrquing fos gratuït, que ho ha manifestat l'alcalde de Gandia, per a tots que és que desgraciadament tenim que anar a l'hospital. Dit això, vull manifestar també que la situació... Nosaltres tenim una situació similar en Oliva. Nosaltres tenim el Conservatori Professional de Música de la Safor i nosaltres allí s'ensaia tots els dies per part de gent de Gandia, d'altres poblacions de la comarca de la Safor i en ningú moment l'Ajuntament va pensar en posar una situació de pagament per al pàrquing i al mateix costat del Conservatori n'hi ha habilitat un pàrquing que a més és públic per a tots, per als que venen de la comarca, per a els que utilitzen el conservatori, com per a aquells que no ho utilitzen. És a dir, és una situació que ha de ser un poc diferenciada, perquè estem parlant de temes sanitaris i estem parlant de temes... però perquè la gent ens entenga, és a dir, quan una... en un moment determinat està plantejant-se un hospital comarcal, també hem de parlar de situacions d'infraestructures comarcals com les que estic en aquests moments anomenant o fent ús d'elles. Per tant, jo a títol, torno a repetir, personal, de manera molt particular, reflexe aquesta opinió a l'espera de que si algun dia es produís aquestes paraules o aquesta reunió, que també es manifesten la resta de companys de corporació al respecte. I per acabar, dir, jo he estat en Dénia, i he estat moltes vegades en Dénia, i a mi en ningú moment, no sé si és que he tingut la sort d'anar els dies que no s'efectua el pagament, però el pàrquing per a mi sempre ha sigut gratuït en l'Hospital de Dénia. De lo que sí que podem traure conclusions, senyor Torró, i ara vos dono un minut per a cada un de vostès, és que bona voluntat pareix que sí que n'hi ha, després els fets seran uns o altres, no? Bueno, bona voluntat, jo penso que tota, però sí que n'hi ha que diferenciar. O sigui, qui comença, primer n'hi ha una diferència entre el conservatori i l'hospital important. O sigui, el govern anterior, que no és el meu, el govern del Partit Socialista, li va cedir pàrquing i hospital, tot el terreno, a la conselleria, amb la qual la diferència és notable. Si el pàrquing fora un escampat o una zona de l'Ajuntament de Gandia, seria una cosa, però en aquest cas és de la conselleria. Llavors, la conselleria encara no havia decidit si era de pago o no pago, i és important remarcar que qui vol arreplegar firmes en la comarca de la Safor és el Bloc Nacionalista Valencià, vol arreplegar-ho, i nosaltres ho entenem per ahir, i és quan jo em poso en contacte. Claro, no és el mateix un descampat que la conselleria ha fet, bueno, doncs n'hi ha un subterrani, n'hi ha, en fi, ha una infraestructura feta que costa molts diners del pàrquing, i llavors la conselleria diu, hombre, haurà que retornar. I al final la conselleria, per les pressions d'aquest alcalde o per el que siga, diu, bueno, doncs te cedim el pàrquing, i és important que tinguin clar que ja s'estava fent política, ja s'estaven demanant firmes, i front a començar a fer política en una infraestructura on realment és l'hospital, que a més no és a soles per als pacients o per als usuaris, sinó també per als treballadors. Nosaltres hem aconseguit que sigui per a tots. Una vegada ho hem aconseguit, jo ho vaig dir, si això ha de ser polèmica, no passa res. L'Ajuntament de Gandia té la concessió del pàrquing i l'Ajuntament de Gandia farà el que crea convenient. De no informar a ningú és perquè el primer
que es manifesta és el Bloc Nacionalista Valencià o Compromís en l'Ajuntament de Gandia, que parlant per tota la comarca, i entonces jo me'n vaig al Bloc i dic, deu ser tranquils, que això està arreglat, i ja està. I entonces cal la pregunta del Bloc, i qui ho paga? Bueno, pues de Gandia, diu, bueno, pues ara ja tenim el que volíem, ara anem a veure com ho fem, perquè evidentment aquest pàrquing se tindrà que netejar. Ara, la conselleria en aquests moments no ha entrat a res, és nosaltres que hem estat ahir parlant amb ell. Ara, que la conselleria, a més, de donar-nos infraestructures, donar-nos-ho tot, tinga que ser la que neteja el pàrquing, la que ho faça i tal, pues bueno, no és el mateix el pàrquing, en tot el respecte, que té el conservatori, que és un descampat, i que, bueno, pues netejar-ho costa el que costa. Així n'hi ha una infraestructura, que és un pàrquing tancat, que n'hi ha una sèrie d'infraestructures importants, que tampoc és que costa molt, perquè al final és el xocolata de l'oro, però que ho podem traure a través de la contrata que n'hi ha de neteja a Gandia, incluint en polígonos, que ja ho hem parlat i els homes han dit que no hi ha cap problema perquè això no hi ha cap. I al final, sinó que és el gest, i no s'ha fet la reunió, torno a repetir, perquè el primer que parlem és en els del Bloc, són els que anaven a fer-ho, i els endemà ells en premsa, i els endemà algú comença a contar què tal, i torna a fer-se política, i l'únic que jo demano sí, i per això ho vaig dir, ho vaig tallar el primer dia, que així política no en va haver ni una. Així, si arribem a un acord i es fan els alcaldes, i diguem, senyores, ells, perquè tenia que fer primer un estudi, que al final estem parlant, torna a repetir, de 0,20, 0,30 per població. O sigui, estem parlant de que el cost que n'hi ha són 5.600 euros a l'any, el que li costaria a l'Ajuntament d'Oliva, i 4.000 no arriba euros a l'any, el que li costaria a l'Ajuntament de Tavernes. Però si no és així, no anem a fer política, perquè no estem, buscarem una altra fórmula, o bé li posarem publicitat al pàrquing dins, en tòtems, i que se ho quedi una empresa i que ho neteja i tal, o bé la mateixa empresa que fa Gandia ho farà. Però el que sí que tenim clar, i ho he deixat molt clar, és que damunt d'un usuari tindre que vindre a Gandia perquè té un malalt i tal, tinga que pagar el pàrquing, o un treballador tinga que pagar, doncs no ho pagarà. I estic segur que arribarem a un acord, i si no arribem, tampoc passa res, o sigui, pues, ho clavarem dins de la contrata de neteja, en més de tindre una vigilància de tots els dies, pues, ja parlarem amb l'hospital, perquè l'hospital té vigilància, i si no, tampoc falta vigilància, en càmeres que van directament a la policia també pot estar. Con lo qual, des d'ací jo vull garantir que el pàrquing, i no clavar polèmica, perquè és que si no al final, així en la comarca de la Safor, per almenys en Gandia, i des de Gandia volen estendre-ho a la comarca de Safor, és contínuament política, queixar-nos de tot, tot el lío, i això no pot ser. O sigui, és un tema que jo penso que l'entendre que té que haver és el que tenim així, aquest alcalde, que s'arriba bé, que no s'arriba no passa res, que tampoc anem a quedar-nos arruïnant per 50 o 40.000 euros a l'any que pot costar el pàrquing de mantindre. Perquè en aquest cas, senyor Juan, el problema jo el veig que es van tal vegada el seu partit polític avançar un poc a lo que ocorria, perquè Pepa Izquierdo, abans de saber si el pàrquing era o no era gratuït, ja estava reclamant el arreplegar firmes. No es van avançar tal vegada un poc massa pronta? Mire, jo, per fer un exercici de sinceritat, d'aquest tema no he parlat amb ningú dels meus companys de Gandia. Abans de vindre sí, haver pogut fer un toc de telèfon, com està la situació, què heu dit, què no heu dit, i la veritat que aquest tema no l'he seguit tampoc massa per la premsa. Sé que van haver unes propostes per part d'ells, però jo sí, més que com a militant de Compromís, vinc com a alcalde de Tavernes de la Valldigna. I com a alcalde de Tavernes de la Valldigna que sóc, el que vull dir és que estic molt d'acord en el que ha dit el senyor Torró de no fer política en aquest tema, perquè en un tema com és l'Hospital Comarcal, per damunt dels partits polítics estan les institucions. I per damunt de les institucions estan les persones. Sinó que, per favor, en un tema com és un hospital, deixem-nos de politiqueig barat, que impere el sentit comú, que impere la concòrdia i el diàleg, i no, per favor, no fem política. El que hem de tindre clar és que hi ha dues postures. Assumir-ho els ajuntaments i prou en la problemàtica que jo he dit que al final té, que és que no parem d'assumir competències que no se'n són pròpies. Per exemple, ara a Tavernes recentment hem tingut l'alegria que la Generalitat Valenciana ha donat una subvenció de 230.000 euros per a fer un taller d'ocupació. En aquest cas, un taller de recuperar els espais paisatgístics, valga la redundància, per a crear ocupació i vincular-los al turisme. Però clar, això ja són uns diners
que ha d'avançar l'Ajuntament de Tavernes de la seva caixa, perquè la conselleria ja ha dit que no va avançar els diners. Això vol dir que els proveedors de l'Ajuntament de Tavernes, que sí que estan cobrint competències pròpies de l'Ajuntament, com pugui ser la neteja dels carrers, enllumenat públic, serveis socials i altres tipus de competències essencials i bàsiques, van a tardar més en cobrar, perquè més de 200.000 euros de la Caixa aniran a pagar una cosa, una acció política que depèn de conselleria. Val? Per tant, digue. No, acaba què? No, que dins de la cordialitat i l'entente que ha d'haver entre tots els alcaldes de la comarca, i més encara, en els alcaldes d'Oliva, Gandia i Tavernes, que representem a l'enorme percentatge d'habitants de la comarca, i dir que hi ha dos vessants, una que és pagar en totes les conseqüències que té, perquè després un aparcament dona més problemes. A Tavernes hem hagut de rescatar una concessió d'un aparcament que està sent una concessió ruïnosa per a l'Ajuntament, o intentar arribar a algun altre tipus d'acord. I el meu compromís, així és, continuar parlant des de la lleialtat institucional, sense fer política d'aquest tema. Vostè tanca el tema, senyor Fuster. Sentir comú i cordura, entre altres coses perquè la gent que està a Veguemos i la gent que ens ha posat, junt a altres companys, al front de les institucions, no entendria que es fera política de la sanitat, per tant, es fera política de la salut de les persones. Dit això, és cert que volia matisar que els terrenys del Conservatori Professional de Música de la ciutat d'Oliva són cedits també a la pròpia Conselleria d'Educació, incloïts una part del pàrquing del qual està fent ús, torno a repetir, no sols els ciutadans d'Oliva, sinó també totes aquelles persones que venen de la comarca i poden aparcar gratuïtament en aquest pàrquing. El senyor Torró ha comentat que estem parlant d'una xifra un tant, i permeten l'expressió, irrisòria. És cert, si estem parlant de 5.600 euros, ha comentat respecte del que fa referència a la ciutat d'Oliva. Però no hi ha que oblidar que Oliva també participa, jo no sé si abordarem aquest tema després o no, però participa en molts milers d'euros també ajudant els pobles menuts de la comarca a través de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, que este també és un tema a tindre en compte. I que estem d'acord i que a més volem participar, perquè si no, els pobles xicotets de la Safor no tindrien els recursos, els serveis, perquè no tenen pràcticament ninguna situació econòmica per a posar-los a l'ordre. És cert que nosaltres no anem sobrats. Les administracions locals, les que estem en primera línia de trinxera, són les que estem sofrint junt a altres, però especialment nosaltres la crisi que n'hi ha i que continua havent en aquests moments. Per tant, jo vogue per aquesta reunió, si es pot plantejar en un moment determinat, no junt a aquests alcaldes que estan avui presents així, l'alcalde de Tavernes o l'alcalde d'Oliva, sinó també a la resta de poblacions representats per els seus alcaldes, i que, si així no considera oportú, l'alcalde de Gandia ens convoque per a que cadascú manifeste allò que crea convenient respecte d'aquest posicionament que ja ha mostrat Arturo Torró així en aquest programa. Vostè posa la guinda, si vol, o el resum de lo que s'ha parlat. Bé, els televidents ho podran comprovar, que si n'hi ha un entente, que això són homes de raó i de pes, i que això és comarca, això és, diu, millor que la mancomunitat, entre cometes. És a dir, parlant les coses s'entenen. Gandia li costa un preu, que és donar aquests terrenys. Tot és a dir, Gandia ja ha pagat i no té cap problema, per el que vegem, en tornar a pagar. Que la comarca de la Safor s'unix tot en una causa, benvinguda siga, però com ha quedat demostrat, en la sanitat no es deu fer política, no val fer política, i el que vol saber el ciutadà, i que estarà veient molt ara, diu, bueno, estos tres alcaldes, pues tots van a una. Clar, evidentment, en un tema com és l'hospital, és lògic que vagin. Gandia dona els terrenos, a Gandia li costa uns diners, a Gandia li costarà més, però no hi ha cap problema en que el pàrquing eixe pues, tinga eixa benevolència que ha tingut, i en això ens han de quedar, en que han tingut la gràcia o l'amnistia de cedir eixa forma del pàrquing a Gandia, perquè un altre no venen a barallar-se ni a discutir, independentment de les sigles, no? No venen a València a discutir i a barallar-se i a veure si la seva marxa, com han seguit tants pàrquings defectuosos també a Gandia, que tots els coneguem. Aleshores, benvinguda siga eixe trellat, eixe seny, eixa forma d'actuar i de fer comarca, sense que altres es claven per enmig, i d'esta forma es demostra que els alcaldes el que fan és defensar les seues competències i els seus veïns. Pues jo vaig a fer també un resumen i vos demane per favor un minut, perquè mos queden tres per entrar en pausa, senyor Torró, que pareixer que és molt més fàcil apegar un acord en alcaldes d'altres pobles que en la mateixa oposició que tens a casa. Sí, bueno, Gandia és un cas a part, tots saben que Gandia, bueno, pues n'hi ha una oposició
que és, i no en aquest cas la veritat del Bloc Nacionalista Valencià, no és una oposició virulenta, no? Però sí que tenim, per l'altra part, el Partit Socialista té una oposició que tot el que fem, tot està mal i tot anem mal i tal, però jo voldria separar totalment, per això no és un tema que jo vaig a discutir així en casa de Gandia, ¿vale? Sinó que és un tema que s'ha de discutir a la comarca. Quan arriba el moment, estigui fet l'estudi, estigui acabat, si fa falta, si no fa falta, i jo em busque la vida posant tot temps de publicitat o fent qual, que no sigui per ningú, ho farem, que ja ho hagin el seu dia. Si no, reunirem els alcaldes i direm, che, això està aixina, l'alcalde que vulgui contribuir, que contribuïga. Jo no puc anar al Consell i dir, no, mira, te'l torne. No, sinó que si sóc conseqüent en el que ha fet, això esperava que també el Bloc Nacionalista en companyia nostra fora conseqüent en Gandia en el que ha fet, ara diu que no, bueno, però no passa res, no hi ha cap problema. I llavors buscarem la fórmula perquè aquest pàrquing siga o totalment gratuït per a Gandia i per a tots, en el sentit de costos a Gandia, a l'usuari, ja tenim clar que tant treballadors com usuaris és gratuït. Però sí que anem a buscar la viabilitat, que n'hi ha fórmules, perquè és un pàrquing visitat tots els dies. Hi ha algú que ha apuntat pues, bueno, que posen publicitat, que n'hi ha en altres pàrquings i tal, posin els costos pràcticament del pàrquing. Llavors anem a buscar-ho. Si no trobem al final que falten uns diners, que és poquet, l'Ajuntament de Gandia es posarà i no hi ha més problema. Que no, també ens queda un altre ressort que també ha anat a tocar, que és la Diputació de València, que representa tots els pobles de la comarca, de dir-li, bueno, pues mira, tenim este pàrquing, això són 40-50 mil euros a l'any, que són diners, però per a la Diputació avui, pues bueno, una Diputació en superàvit i tal, suposa que també afecta a tots els ciutadans i que podria estar per la labor. Però independentment d'una forma o altra, jo pense que el talent que n'hi ha així és intentar arribar a un acord i si no, no passa res, buscarem la fórmula, però qui no anem a carregar-li res de lo que està és el ciutadà, que el ciutadà de la comarca de la Safor i el ciutadà de tota Espanya ja està prou carregat, té situacions complicades i damunt d'anar a visitar un malalt i damunt d'anar a una urgència o d'anar a treballar, que també tinga que pagar el pàrquing, con lo qual jo pensé que l'entente que n'hi ha així va ser cordial i que arribarem a un acord segur. I si trobem solució per a que s'autofinanci el pàrquing, millor encara, no farà falta molestar a ningú, però estem acabant l'estudi de lo que seria bueno, pues el cost d'un pàrquing, que tenim la sort que part és com el del conservatori, que és en superfície, que és un esplanat, amb la qual això té poc de manteniment, només que la neteja ja està, però tenim una part en baixos, que això costa un poquet més, evidentment, per els gastos que pot tindre d'estar un pàrquing, pues, diguem, amagat, entre cometes, però que arribarem a un acord i estic segur que este és el talent que jo penso que hauria imperar en tots els llocs i que hauria, i que a mi m'encantaria que això que estem fent així traslladar a l'Ajuntament de Gandia i podem sentar-nos a parlar com parlem així. Però bueno. Perquè s'ha demostrat, senyor Juan, que el sentit comú en els polítics sí que existeix, està veient-se avui així. Sí, i també el que hem de ser clars que normalment el portes millor en l'alcalde del poble del costat, encara que siga d'altre partit polític, que en l'oposició del teu poble, que és del mateix partit que l'alcalde del poble del costat. Clar, perquè quan ja eixes del teu terme municipal, el que hi ha és moltes vegades uns objectius comuns, unes problemàtiques comunes, es parla d'alcalde, a mi un veí m'ha vingut i m'ha demanat això, mira, a mi també m'ha passat, l'empresari tal té els problemes de la llicència i jo tinc aquest problema paregut. Considerem el que és l'atenció política ja pues, desapareix. Clar, en el cas de Taverres, evidentment, el Partit Popular a mi em dona més guerra que la guerra que em dona ara el senyor Torró, faltaria més. Però jo dic que és una cosa normal. De fet, el dimarts d'esta setmana, jo vaig estar dinant en companyia de tres alcaldes més, cada un era d'un partit, i bueno, i pues, la relació, a banda de cordial, podríem inclús parlar d'una relació d'amistat. Jo dic, la gent, el ciutadà, ha de saber que en política tot no és tan lleig, tot no és crispació, tot no són disputes, i que més vegades de la que es pensem, alcaldes o regidors de partits diferents sí que pensen de manera pareguda i sí que són capaços de sentar-se a parlar i arribar a acords. Clar, el que passa és que dins d'una mateixa corporació municipal estan les
típiques i normals, tensions polítiques, i clar, i una vegada passa Nadal, que anem a encarar la recta final de legislatura, més encara. Una recta final, senyor Fuster, que vostè ha elaborat des d'un altre prisma, perquè el senyor Torró, bueno, es presenta, en este cas, es torna a presentar, el senyor Jordi també, vostè ja ho veurà d'un altre prisma, no? Un minut, per favor, per entrar en recta final. Bueno, pues sí, jo ja ho vaig manifestar, és la meva despedida, després ja d'alguns anys d'estar en política. 23, si no recordo mal. Sí, que es diu Pronte, sí. I la veritat és que jo recordava i li parlava al meu antecessor i li deia, Enrique, en política no esperes que t'agraïsquen res, perquè en política estem per allò que ens ha posat els ciutadans, i si ho fas és perquè et toca fer-ho, i si no ho fas, doncs t'ho tenen en dèbit, no? O t'ho tenen en deure. No? I la satisfacció queda, el que queda és simplement la satisfacció personal d'haver fet tot allò que has pogut fer per als teus ciutadans, per als teus veïnes i veïns, dins d'uns marges de competències que són els que són, perquè la veritat és que els alcaldes cada vegada estem més constrenyits, més reduïts, i el nostre àmbit d'actuació cada vegada és menor. I això moltíssima gent de fora no ho entén, perquè si nosaltres els alcaldes poguérem fer o poguérem portar a terme allò que desitgem, que volem, o que en algun moment determinat hem pensat, la situació seria completament diferent. Però bueno, aquesta és la qüestió, i efectivament ho veuré esta vegada de com diuen els toreros, no? De darrere la barrera. Pues en aquest símil mos quedem, perquè darrere de la publicitat tal vegada parlem de bous. Tornem a seguida. Tornem a tots vostès. Anem a veure si este tema alça certa polèmica, perquè de veres que així en Gandia han hagut molta tradició taurina, va desaparèixer, i ara, a petició de moltíssima gent, torna a haure una certa tradició taurina. Recordem simplement que en estiu es fan unes corregudes realment espectaculars. Però pareix ser que l'oposició de la nostra ciutat, senyor Torró, està en contra de lo que vostè monta, siguin bous, siguin vaques, siguin xònecs. Però després pararem en l'alcalde d'Oliva i en el senyor Joan, i allà sí que és tradició, i sin embargo està regit aquest poble per la gent que així està en contra dels bous. Bueno, així en Gandia nosaltres hem intentat que hi hagi tot tipus d'esports, d'aficions, de cultura, de concert, de tot. ¿Vale? Cada un hi ha Gandia molt gran i ve moltíssima gent. Tots nosaltres teníem la petició de que haverem bous en Gandia. Però vull deixar-ho molt clar. Jo mai, sempre he dit que el que és vaca al carrer i tal, en Gandia no n'hi haurà, mentre jo sigui alcalde, perquè Gandia té la desgràcia d'haver viscut un episodi fa molts anys d'un xaval i així va acabar, i per aquesta família i tal, pues, es respeta, jo no vaig entrar en això, perquè a més penso que no és el que té que tindre Gandia, perquè Gandia, home, per turisme que ve en estiu i tal, i entonces han fet el que són corregudes de bous, però corregudes de bous o rejoneo, o bé el que són els recortadors, ¿vale? Que són gent professional que ve a jugar-se-la, i el que se la xuga després davant d'un bou se l'agarra perquè es clava, a ningú li ha dit que es clavar allí. Entonces, ni a mi m'agraden molt més els bous, ni de fet de les tres corregudes jo no t'ha veure, crec que dos o una i mitja, o sigui que tampoc sóc un aficionat a estar allà dels bous, però sí que obrim l'abanico com obrirem en boxeo, que també va haver polèmica, va haver una petició de vindre a boxeo i la veritat no hi havia prou caires. Entonces, bueno, pues el boxeo és un esport olímpic, però contra això, i antes ja ho he dit, l'oposició de Gandia està sempre en contra de tot, dona igual que se'n vol, boxeo, dona igual el que siga, sempre és en contra de tot, però ahí està la plaça de bous de Gandia, quan es munta, que és plena, tant en recortadors com l'altre, és plena, i entonces vol dir que n'hi ha gent de Madrid que ve, gent de Bilbao, gent que està així, i gent de Gandia, o gent de la comarca de la Safor, que estic segur que d'Oliva ne venen, i de Tavernes ne venen, tota la comarca, i venen a veure, pues, primeres espades que es porten a Gandia, com Espadilla, o el Juli, o aquest tipus de toreros. I per tant, jo no vaig entrar a juzgar. La pregunta és legal? La Constitució ho empara? Ni es pot fer? Nosaltres, si n'hi ha gent que ho demana, pues, entrem dins com moltíssimes ciutats d'Espanya. I ara, d'ahir que hem aguantat, pues, bueno, manifestacions, l'última eren 60 persones, o sigui, ja també no és notable. Hi havia més gent tallant la primera línia que realment, pues, bueno, però hem d'aguantar i ja està, però jo respecte a tot el món el que faça. No? Perquè en aquest cas, senyor Fuster, en Oliva unes festes sense bous no s'entén.
Jo penso que esteu parlant de broma quan heu dit abans de la pausa de que anàvem a parlar de bous. Però jo bueno, també. He vist que no, he pogut comprovar que no. Bé, en Oliva sempre ha sigut tradicional el dels bous al carrer, sobretot especialment en una època determinada, que són les festes del carrer Sant Vicent. Una tradició que fins durant molts anys s'ha portat a terme fins que els festers, alguns d'ells, i com a conseqüència de la normativa, també anaven fent-se majors, i les exigències de la responsabilitat junta a l'alcaldia o a l'Ajuntament de qualsevol cosa que poguera passar, es va fer meditar i sospesar el que la traïció que sempre s'havia portat endavant deixara de portar-se. Això va estar durant alguns anys i en un moment determinat, farà 3-4 anys, va tornar a sorgir el que n'hi hagueren bous al carrer, però en aquest cas que no foren al carrer, que estigueren dins d'una plaça, que és desmuntable, d'acte de divertició, sense fer ningun mal a l'animal, i per tant, bueno, pues això té una sèrie d'adeptes que jo respecte, que no podia ser d'una altra manera. Jo he anat de menut als bous al carrer Sant Vicent, i de major pues, preferís no anar, però jo respecte qualsevol actitud, qualsevol decisió, qualsevol opinió i qualsevol petició de la gent. El respecte conforme es poden respectar al que li agrada el futbol o altres esports o altres moments d'oci per a poder compartir. I en Oliva, efectivament, estan fent-se des de fa 3 o 4 anys les festes de Sant Vicent, una sèrie, de corregudes dins d'una plaça desmuntable que té una sèrie d'adeptes i que, a més, participa molta gent, de la qual pues, moltíssima gent és jove, que es diverteix, però sempre des del prisma de no fer-li ningú mal, el que és a la vaqueta o al bou. I, per tant, jo crec que tot és respectable i tot el món pot conviure dins dels que estan per la llavor de poder fer bous al carrer, en aquest cas, en un recinte tancat, en el cas d'Oliva, i des que pensen que no hauria fer-se. Dos matisos en aquest cas, senyor Jordi, perquè en tavernes jo vaig estar últimament en les boues que van fer ahir en les festes i el 90% era gent molt, molt jove, és a dir, que és una tradició que sí que va passant de generació en generació. I dos, bueno, aquest pacte que vau signar en què els animals aquests no es deuen de fer mal, per almenys en els circos també van tindre ahir una espècie de defensa dels animals. Aquest és un tema polèmic, però tot i ser un tema polèmic, m'agrada que el tragues perquè al voltant del bous al carrer a tavernes s'han dit tantes barbaritats que, en fi, que tindre l'oportunitat de vindre a un programa de televisió i aclarir-ho, a mi, com a alcalde, em ve molt bé. En primer lloc, hem d'aclarir que a tavernes el que es fa són bous al carrer, o el que són vaquetes, el mateix cas que Oliva. No es fa bous de Lídia, ni venen toreros, ni res d'això. Vull que quede molt clar que la meva postura com a persona, Jordi Juan Huguet, a mi ni m'agraden els bous, ni m'agraden les vaquetes, ni participe allí, ni res. Alguna volta m'he acostat per veure com estava l'ambient, a veure si estava tot controlat, parlar amb la policia, parlar amb els col·laboradors taurins, en fi, quedar-te tranquil, que està tot controlat, que l'enginyer ha certificat el que són les barreres i això. Però sí que m'agradaria contar un poc la història de Tavernes de la Valldigna, breument. A Tavernes, efectivament, sí que hi ha una tradició de bous al carrer. I es poden veure fotos molt antigues, de quan es feien en el carrer La Mar, actualment la part final del carrer Major, però va haver un moment en què els bous al carrer van passar a fer-se dins d'una plaça, una plaça d'aquestes portàtils, però que no eren bous de Lídia, insistís, no venien els toreros ni res d'això, eren bous per a la gent del poble. El que passa és que aquesta plaça que es muntava, que era una iniciativa privada, estava subvencionada en gran part per l'Ajuntament. Quan jo vaig entrar d'alcalde, vaig dir que això no anava a consentir-ho, perquè la plaça no complia les mínimes normes de seguretat que marca la legislació urbanística. Estem parlant d'un tema de disciplina urbanística. A banda, que el que era el recinte per a bous al carrer era també una discoteca mòbil, es mesclava l'alcohol i mesclar alcohol i bous... I es feia un còctel. Era un còctel força explosiu. Aleshores, jo vaig dir que això no anava a consentir-ho. Davant la demanda social, que la gent volia bous al carrer, el que ha de fer un alcalde és escoltar el ciutadà. Llavors van dir, anem a recuperar els bous al carrer, però en el carrer, valga la redundància, en una plaça. I va ser quan es van portar al carrer i els diners que l'Ajuntament es gastava subvencionant
a l'empresa que es promovia es destinen a que l'Ajuntament directament contracta la ramaderia. I què han guanyat? Està la institució com a Ajuntament darrere. Es demanen tots els permisos quan toca. L'arquitecte municipal i l'enginyer certifiquen les barreres. Tenim una assegurança, tenim ambulàncies, està la policia i sobretot els col·laboradors taurins s'encarreguen que no entre ningú menor, que no entre ningú baix els efectes de l'alcohol i, en fi, i que tot transcorre a dins d'un clima de normalitat. I tot això ho dic perquè hi ha hagut diverses veus, inclús des del mateix propi partit meu, que han dit que jo havia portat per primera vegada els bous al carrer de Tavernes, i no. Vull dir, els bous al carrer de Tavernes tenen moltíssima tradició, i a mi com a persona no m'agraden. És més, passant ja el que són els bous de Lídia, ahir jo sí que sóc més ambiciós, jo sí que, si depenguera de mi, sí que promouria un canvi legislatiu perquè això no es produïra, perquè no és el mateix bous al carrer que el bou a la plaça. He de dir que jo personalment sóc una persona compromesa en els drets dels animals, o sigui, el meu animal domèstic que jo tinc ara és una gossa que jo vaig agarrar del carrer, jo he rescatat aus que els ha portat al centre de recuperació, gossos que els ha portat a ma casa i els ha buscat amo, tortugues, i d'ahir m'ha volgut més clar una persona que estava en contra dels animals i molt lluny de la realitat. En este cas, senyor Pérez, senyor Huguet, parla de tradició, senyor Fuster parla de tradició, i per què no parlem de tradició a Gandia? No, perquè com ell havia fet la història de Tavernes en el carrer de la Mar, en el carrer Major, Gandia també la té, anem a veure, Gandia és taurina, i qui vulgui negar això és una fal·làcia. Anem a veure, fins i tot membres del Partit Socialista han manifestat tranquil·lament el Partit Socialista de Gandia, que se'n van a València o a Xat i va a veure bous. El president, perdone, el senyor Torró de la penya taurina de Gandia és socialista. Sí, sí. Sempre s'ha jactat de ser-ho. I no passa res, és a dir, no està renyit una cosa en l'altra. Recordem que bous en el Grau com el valenciano o Miguel Baez Litri, tan conegut, és nascut a Gandia, tenia un carrer que li van llevar i va néixer en Corea, o sigui, i és reconegut, tots pensen que és de Huelva, sin embargo és de Gandia. No, diuen que és de Huelva perquè ell mateix ho dia. És que la història de la renegació de la ciutat... Això m'ha dit que cantés. Sí, sí, dona per un altre programa. Però no vestis més a un torero ser andalús que ser de Gandia, no? No obstant això, hem de recordar les places bous que hi havia a Gandia i no passava res. Fins i tot l'Ajuntament de Gandia, en l'any març del 86, plantava una plaça de bous allà a la zona de jutjats, estava la del Col·legi Sant Francesc de Borges, és a dir, places de bous a Gandia sempre n'hi ha hagut. Altres calces són, si t'apuntes o no a la moda, de defensar o no els animals, si entrar en el debat si és cultura taurina o si el bou de Lídia està criat per això o no, que com dia bé Salvador Fuster, tot el món és respectable, s'ha de respectar totes les opinions, però tampoc han de deixar de banda de que els antitaurins, en tots els respectes que puguen tindre, han de fer veure als altres que estan fent-ho mal. Anem a veure, tu eres antitaurí? Perfecte, respecte els teus condicionants. Tu eres taurí? Perfecte, no hi ha cap problema, i d'aquesta forma farem que la comarca pugui conviure, uns en tradició, altres en més solucions, i altres pues, portant a un públic que li agraden els bous. Perquè en aquest cas, senyor Torró, jo no entendria que aquesta gent que es manifesta així en estiu se'n vaig a Oliu, se'n vaig a Tavernes a manifestar-se. Sí, no, mire, això jo penso que també té un component polític molt important. En les poblacions on no hi ha bous i no governa o no s'ha tret o com vulguin dir-ho, doncs no n'hi ha manifestacions. Però Gandia, torna a repetir, Gandia veu la política, viu una política i jo tinc contínuament manifestacions d'aquest tipus per el... Entraríem en el Parc Sant Pere, entraríem en la platja de la Guillera, entraríem... Dona igual. És continu, per tant, la gent ja també està acostumbrant-se un poquet a que tot no pot ser que estigui mal. Però n'hi ha algo molt important, o sigui, i tenim que passar-nos, qui té que canviar la llei? Que això estic d'acord amb l'alcalde de Tavernes, i segur que estem... Qui canvia la llei, la tindrà que canviar des de l'Estat, i dirà, senyores, s'han acabat els bous. I jo seré el primer que ni un bou ni mig. Però mentre vinguin unes persones que diguen que organitzen i fan i tal, i estan dins de la llei, compleixen tots els requisits sanitaris, estan les ambulàncies, està tot el que té a haver, bueno, ahí està la prova que, perdó, en la plaça de Bous de Gandia, està, vamos, el primer any no hi ha billetes, no hi ha entrades. Entonces, ahí està. Ara, que entrem a veure si està bé o està mal? No és un tema que tinc que valorar jo, és un tema que la ciutadania ho demana i demanen altres, com per exemple, què li diré, per a què fem el símil,
Quan portàrem a Julio Iglesias, jo no sé que ha sigut més polèmica. Julio Iglesias, hasta última hora, tot així. Està tot així en el pleno. Està així en el pleno, Julio Iglesias. N'hi ha gent que està en contra i se manifesta, i se manifesta, i se manifesta, però ja és política. N'hi ha que diferenciar el que és política de lo que és la llei. La llei empara este tema, bueno, pues ahí está. Ara, una altra cosa és que demà el senyor Mariano Rajoy o entre tots els partits diguen s'han acabat de Vox a Espanya. En Gandia s'acabaran radical, m'entens? Però mentre hi ha gent que ho demana, la llei és empara, qui sóc jo ni ningú per dir-los això no ho portem o això sí que ho portem. Entonces, el respeto es lo más importante y los antitaurinos tienen que respetar. A mí me han insultado, me han dicho todo, bueno, tengo mails, te degollaremos por la calle, unas barbaridades que yo pensé que estén perdiendo el rumbo, estén perdiéndolo. Entonces, que se guañe en les Corts y que la opinión siga al final en les Corts o en la Generalitat o el que tenga el órgano para legislar. Hay mucha gente que está en contra de Vox al carrer porque diuen que, en fin, que no es la dignidad del animal, que tal, que igual. Yo en Vox al carrer si tengo que posar alguna pega, y veo a dit el alcalde que si esteu posando es que el alcohol y el Vox son muy complicados, y una cosa es profesionales, una otra cosa un chaval que no es el cas, tienen que poner la tele en eso que dicen continuamente en el diario, gente que el Vox el tira al aire, el mata, el deja tetraplégico, tal. A mi me fa molta por, veus? I aquest tema jo no ho faria mai, però és una opinió meua, l'opinió de l'alcalde és una altra, però els dos estem tots dins de la legalitat. Ara, jo penso que al final se té que respectar a la majoria i se té que acatar la llei, que és el que hem de fer, i el respecte a tot el món. Jo tinc, el senyor Jordi té un gos, jo en tinc dos, 154 peixos, loros i tinc de tot, m'encanten els animals, però d'ahir a que jo tinc aquí imposar la meva voluntat, o sigui, al poble, me pense que no és. Anem a canviar de tema, però si vol afegir alguna cosa, senyor Fuster, d'aquest tema. No, jo no penso dir-vos els animals que tinc a casa, la veritat. No, bueno, cada un a casa sap el que es cuina, no? Sap el que n'hi ha, però n'hi ha que saber diferenciar entre bous i vaquetes, diguem, i que damunt i que no siguin vaquetes al carrer, que estigui supercontrolat i sense ningú ànim de fer ningú tipus de mal a l'animal. Per tant, torno a repetir que des de l'educació i el respecte i que cadascú opine el que crega convenient, però sempre respectant, diguem, uns als altres, perquè en definitiva hi ha gent que es posiciona a favor. Jo parlo des de la visió de la ciutat d'Oliva. El que es fa en Gandia ho desconeix, però torno a repetir des del que es porta endavant durant tres dies a lo sumo a l'any en la ciutat d'Oliva. Us quedem aquestes dues paraules, senyor Juan, educació i respecte? Sí, educació, respecte, i com a anècdota sí que m'agradaria comentar que quan es van acabar les festes majors de tavernes sí que vaig tindre a la porta de l'Ajuntament una xicoteta manifestació, però que si en Gandia, quant havies dit que n'eren? En l'última eren uns 40. 40, tavernes eren 20, però el curiós va ser és que eren de fora de tavernes. Ja. Així també, eh? Clar, són de les aporques. La gent sí que va entendre que els bous al carrer que es fan a tavernes, que ni tan sols fem bou envolat, ni bou en corda, que sí que són coses potser més dures i més fortes, són simplement bous al carrer. No és un tema per a manifestar-se contra una alcaldia o contra un ajuntament. I que insistint, si jo fora diputat, o bé en Corts Valencianes, o bé en el Congrés dels Diputats de Madrid i l'executiu, ja sigui l'executiu autonòmic o l'executiu estatal, proposar a llevar-los, jo com a diputat, el bou de Lídia, jo votaria a favor de llevar-los. Una cosa és això i l'altra cosa és, com a alcalde, què has de fer i què no has de fer. Bueno, pues dit això, canviem de tema. Un matís, que pense que ara anem a la població de Dénia, que està fora d'aquesta població, que fan bous a la mar, que n'hi ha molta gent en contra perquè l'animal cau a l'aigua, en fi, jo no te veureu, i la veritat és complicat, i n'hi ha alcohol allí, tot el que volen i més, perquè venen de totes les poblacions i tal. Ara, que avui governa el Partit Popular, ara que demà governa el Partit Socialista, el Bloc, o qui sigui un altre, d'una altra tendència totalment diferent. Home, jo me la jugo que no lleven els bous. No lleven. No lleven. Per què? Perquè la població allí està acostumada a molt centenar. Paqui Viciano no era del PSOE, l'anterior alcaldessa, i mira si portes anys en Dénia en el poble. Per això dic, que n'hi ha coses que estan en una tradició que no depèn de l'alcalde que acaba d'arribar, sinó que són tradicions que són complicades. No tenim tant de poder els alcaldes com la gent es pensa.
Bueno, pues també hi ha un poc de consens en aquest tema. Senyor Pérez, ens queden 5 minuts i li dono a vostè l'oportunitat que faci la qüestió que considere convenient. Bé, això demostra que la comarca, així es fa comarca, parlant, sentant-se, així veiem els principals alcaldes de la comarca, en tots els respectes també per a la resta dels 29, 31 pobles que la conformen, i d'esta forma parlant, la gent que estigui mirant-nos a les seues cases dirà, pues, els alcaldes, i si tot raó no està mal com el pinten, o això el fuster que ben cau, o Jordi Juan, el xiquillo això de Tavernes ho fa bé. En definitiva, es tracta d'això, de respectar les institucions, de respectar els alcaldes, i de veure que ells mateixos poden arribar a ententes, a consensos, perquè en definitiva el que tots busquen, estic segur, és el benefici de la ciutadania. El que no pot ser i no és de rebut és els rifirrafes, les mentides, les paraules malsonants i tot allò que li se qualifica a les persones per el mero fet de ser alcaldes. No, senyor, així veiem a tres pobles, a tres ciutats que estan tranquil·lament parlant sobre temes importants. I aleshores en això ens han de quedar, una cafetera que és un luxe poder compartir en tres pobles de la comarca aquesta tranquil·litat i aquesta passió per la política, que molts altres de la passió passen ja al fanatisme, i això és perillós. Pues ens queden 4 minuts, anem a donar un minut exacte a cada alcalde que avui està així, en un tema que crec que afecta a les seues poblacions, i és el turisme. Senyor Jordi Juan, vostè en el turisme té una idea prou clara de quin turisme vol i té en el seu poble. Sí, a veure, Tavernes i a la Valldigna en general tenim la sort de poder conjugar moltes coses a la vegada. Per això ja fa temps que els alcaldes de Tavernes, Simat i Benefairó, que per cert cada un també és un partit polític, estem treballant de manera conjunta per a posar en valor des del punt de vista turístic tot allò que ens ofereix la Valldigna. Platja, muntanya, senderisme, cultura com el monestir, història com la cova del Bolomor. I en això estem parlant ja en empreses que per a que elaboren un pla estratègic. Hem anat a Fitur junts, hem parlat amb altres alcaldes junts en turoperadors. El que passa és que tenim una assignatura pendent. L'assignatura pendent és l'allotjament. No hi ha ningú hotel en la Valldigna. I precisament en el dinar que vos comentava abans, els alcaldes estàvem parlant-ho. La Valldigna necessita almenys dos hotels. Un per a la platja i un per a l'interior de la Valldigna. I en aquesta línia estem treballant. El turisme és una part importantíssima per a la nostra economia. Tenim moltes coses a mostrar als altres veïns, ja sigui d'altres comarques, de la resta de l'estat espanyol, inclús de l'estranger. La Valldigna té, a banda de tindre una platja magnífica en dos banderes blaves, vull dir, una història brillantíssima en tot el que ha sigut el Regne de València a través del monestir. Els primers valencians es diu que són de la Valldigna, però això de la cova del Bolomor, que les restes humanes més antigues s'han trobat allí. Per tant, la idea que tenim del turisme és això, elaborar un pla estratègic no a nivell de Tavernes, sinó a nivell de Valldigna, que mescle el turisme de platja en el turisme d'interior i a la vegada cultural i històric. Se mos acaba el temps, senyor Fuster. Vostè ho té un piliu més complicat perquè té 10 quilòmetres de litoral. 10 quilòmetres de platja. Jo sempre ho dic, alguns d'aquests quilòmetres encara han estat verge, que això és importantíssim, sobretot per la gent que pugui apreciar l'estat natural encara de les platges. Evidentment, si es falla l'agricultura, si la indústria no és la solució i el comerç, per almenys parlo des del punt de vista de la ciutat d'Oliva, hem d'apostar per el tema del turisme perquè no tenim altres fonts de finançament, sobretot després de la caiguda de lo que són els immobles i el que és la construcció. Per tant, Oliva aposta per el que sempre ha pogut apostar, sabent que tenim al costat en Gandia, que no podem competir, ni és la nostra intenció, evidentment, competir en Gandia, perquè són dues ciutats completament diferents, i hem de seguir apostant per el turisme familiar, per el turisme tranquil, per unes platges no massificades urbanísticament i sobretot explotar el que és el turisme mitjambiental a través de lo que és la Marjal Pegoliva per a donar a conèixer no sols aquells que estan per la llavor del medi ambient, sinó també pues, bueno, donar a conèixer el nostre casc antic en els barris del Raval, barri Morisc, que també pues, és molt bonic. És a dir, un turisme més tranquil, més familiar, més sossegat i que aquell que busque un turisme d'oci, pues, bueno, pues, o està a Gandia al costat o està en altres poblacions per a poder també garantir aquest servei. Perquè en aquest cas, si vostè posa punt de final, senyor Torró, en 3 anys i mig que porten el govern sí que s'ha notat una millora substancial en el que és la platja de Gandia. Les coses clares, el comerç, l'hostaleria,
estan desvanits de tot el que està fent-se, encara que, com sempre, hi ha veus discordants. Sí, bueno, les veus discordants, torno a repetir, en Gandia, és... Mira, jo vaig en un dato, si en Gandia s'haver fet el que va fer Oliva en el tema dels cavalls que tenen allí, vamos, Arturo Torrenova ha pogut fer un pleno. Per què? Pues perquè hi ha una agressivitat per part de l'oposició en aquesta ciutat que és impossible. Però bueno, això és un altre tema. Jo dic que molt bé el que han fet en Oliva, molt bé el camp de golf, molt bé tot el que han fet, per això porta un turisme de qualitat, que vostès el noten, i jo aplaudisc la decisió, que no sé si va ser ni del PP, del Bloc o de... De la corporació municipal. De la corporació, un 10,5 a Oliva. Aquesta decisió d'aurir i aquell inversor que ha faltat, que va apostar per Oliva, i avui tenen el que té l'hipòdromo, el centre equestre, i el que té el camp de golf i tot el que té, que dona una qualitat. En Gandia vam entrar i el que hem intentat és, bueno, pues tenim 300.000 persones que venien i que s'avorrien a Gandia, que evidentment no havia, i ara Gandia té oci per a tots. Hem apostat molt per una playa que tinga turisme jove, que vagi regenerant-se, que el turisme vinga i que després vinguin en la dona, en els xiquets, o que vinga la dona en l'home i en els xiquets, i que vagi regenerant, que és algo que n'hi ha moltes platges que els joves tenen que acabar anant a les platges, perquè si no, si hem anat a la platja, va baixant. I hem apostat pues, per els concerts, per donar-li a Gandia algo que la comarca, i nosaltres no estem fent turisme de Gandia, estem fent turisme de comarca, complementari al resta de pobles que estan. Tenim una platja envidiosa. I ara anem en el parc aquàtic, que pensem que és una aposta fortíssima per a Gandia, però no per a Gandia, per a la comarca, comarca natural i per capitals d'altres. Tenim la platja de la Huir, que tots pensàvem que anàvem a fer allí rascacielos, i anem a fer un glamping, que són tot casetes de madera respectant el medi ambient. Bueno, pues això no vull ni parlar ja de la polèmica que n'hi ha. I així, i clar, la carència que té Gandia, que ha tingut, és que en el seu dia, fa 25, 27, 28 anys, hauria de fer-se el que ara està dient el senyor Xavier Juan, l'alcalde de Tavernes, que és hotels, més hotels. Gandia també necessitava més hotels, perquè al final la gent, quan va a una població, el que crida per telèfon és a una agència i l'agència localitza un hotel. I llavors, quan més hotels n'hi ha, per això Benidorm i Salou tenen gent tot l'any, perquè n'hi ha hotels que els alberguen. Llavors, Gandia té moltes places d'hotel, però necessita, frente a les 50.000 que té Benidorm, Gandia té 5.000. Si Déu vol, jo continuo d'alcalde, doncs ja n'hi ha un hotel projectat i n'hi haurà temes del càmping que portarà 10.000 persones del centre d'Europa, que això ja es nota en Gandia, i llavors això és l'objectiu que tenim que anar fent. Per això, en fi, els alcaldes de Tavernes i d'Oliva, que són de partits diferents al meu, jo dic que aplaudisc l'entente que tenen vostès per aquesta projecció. Ojalà la gent del Bloc que tingui en Gandia pensarà com vostè i la gent del PSOE pensarà com vostè, però per desgràcia m'ha tocat a mi patir això, i bueno, doncs ahí estic, ho aguantaré com cal. Bueno, doncs a més les paraules posem punt i final, i han vist que se mos han quedat moltíssims temes en el tinter, temes que desconeixien. Per això mateixa, quan hem tret el tema dels bous, ningú d'estes sabia que anàvem a parlar. Senyor Juan, ha sigut un autèntic plaer, moltíssimes gràcies. La veritat és la primera vegada que vinc així, espero que em convideu alguna vegada més. Queda clar i queda fet. Senyor Pérez, un plaer. Igualment. Senyor Torro, així no dona gustitat. Perfecte, això ha sigut una meravella. Senyor Fuster, ara que es comença ja a veure un poc la llibertat, és quan troba gent realment que dona gust parlar. Bueno, la veritat és que sempre hi ha hagut gent i continua havent gent sensible als problemes dels ciutadans, i l'entente sempre pensa que és l'única forma de poder aplegar i ser cordial. Pues ja hem vist tres persones de tres símbols diferents de política i que han coincidit en moltíssimes coses. Això es diu trellat en el nostre país, en el nostre poble. Moltíssimes gràcies. Vostès, com sempre, tenen l'última paraula. Bona nit.